Més de 150 partits i 72 parelles competint en 3 categories durant gairebé una setmana. Aquestes són les xifres que ens deixa el 6è torneig de pàdel del Mas La Trampa, que torna a demostrar la bona salut de què gaudeix la competició. Un certamen, a més, que ja s'ha convertit en una consolidada proposta esportiva pels vols de la Festa Major d'estiu i de la Fira. Aquesta 6a edició marca el retorn del torneig després d'un any i mig sense poder-se celebrar per la Covid-19. Hi havia moltes ganes de tornar a jugar a pàdel. Les inscripcions, de fet, es van omplir ràpidament en les 3 categories de la competició. Molts dels participants, a més, han estat de la Selva. És un torneig que, com dic, és un acte de festa major del poble, de l'Ajuntament, que cada any, a poc, agafa més gent i sobretot més gent del poble també. S'organitza en 3 categories, estan jugant masculins, estan jugant femenins i també hi ha una categoria mixta. I enguany hem fet, doncs bueno, no puc dir que és un rècord, però ha sigut ja... No podíem agafar més parelles i hem arribat a 72 parelles. Els partits van començar el dimarts 8 de juny i s'han allargat fins a la tarda del diumenge 13 de juny, amb un degoteig constant de públic que s'ha acostat a les instal·lacions de pàdel del Mas La Trampa. A causa de les restriccions anti-Covid no s'ha pogut fer entrega de premis, però ja s'ha emplaçat els participants i tothom qui vulgui a revalidar l'èxit del torneig amb la seva 7a edició, que si tot va bé tindrà lloc el proper mes d'octubre.